Bon dia. Agrair a Enric Balaguer que em proposara incorporar-me en este curs d'estiu com a part ponent. No sempre fàcil en el mes de juliol, que normalment anem a tope de feines, encara que sembla el contrari. I potser gràcies al canvi d'horari tinc un testimoni d'excepció que és el mateix Antoni Miró, per tant m'oblidaré que està, perquè així després dirà que dic moltes mentides sobre la seva vida i miracles. I per tant ja he tingut altres ocasions de parlar d'ell com si no estigués ell. Bé, jo he fet una introducció, aproximació que puga servir-vos, ja que este curs s'emmarca dins del que és la càtedra d'Art Contemporani Antoni Miró que té la Universitat d'Alacant, doncs una aproximació al primer curs d'estiu que s'ha fet centrat en la figura que dona nom a la càtedra. Òbviament, un retrat que va més enllà del seu propi retrat, és a dir, òbviament no entraré a contar elements biogràfics concrets, que això en la seva web es trobareu, en la seva biografia que vas tenir l'oportunitat de fer ho trobareu, sinó he intentat fer una barreja d'elements que us puguen servir per entendre per què Toni Miró és en aquest sentit el designat per la Universitat d'Alacant, l'Ajuntament d'Alcoi i l'Ajuntament d'Otos per portar el nom de la Càtedra d'Art Contemporani, perquè sense dubte, òbviament, sense entrar a analitzar la qualitat de la seva obra, doncs és per nosaltres un referent, és un exemple d'una generació d'artistes, com també d'intel·lectuals diversos, d'escriptors, que ens van fer una miqueta més lleugers els difícils anys de la dictadura, en tant que van ser la generació que nascuts en la postguerra, doncs aconsegueixen que en els anys 80, 90, tinguem una certa normalitat cultural, és a dir, l'ERM o el secà que podria haver representat la dictadura per tants elements, especialment els literaris, però també els artístics, doncs gràcies a aquesta generació, en la qual ben prop de nosaltres tenim l'Ovidi Montllor, la Isabel Clara Simó i tants altres, doncs sempre els haurem d'agrair aquest punt de referència. Clar, per nosaltres com a universitat és una referència i hi ha una consciència contínua en la recepció que pot tenir la seva obra d'art. Segurament Miró no pinta per a ningú en concret, no té un espectador modèlic, sobretot tenint en compte que moltes vegades busca incomodar o cridar l'atenció o fer pensar al seu possible destinatari. Però sí que hi ha aquesta voluntat d'interactuar. Així com sempre podem destacar la seva voluntat d'incorporar títols als quadres, uns títols que molts artistes de vegades no els incorporen i que en aquesta ocasió, en el cas de Toni Miró, moltes vegades es dona la clau d'interpretació, el mateix títol. Bé perquè és un vers d'un poeta que li interessa, bé perquè és un títol suggerent, bé perquè és un joc de paraules, i moltes vegades aquell quadre en el qual un espectador podria no captar la ironia o la denúncia, amb el títol pot trobar una clau important, no? I després, és importantíssim en la seva obra en general, les referències cíviques i històriques que apareixen, és a dir, una gran quantitat d'elements de la cultura popular, però també de la cultura pròpia, o d'elements de la realitat o de les imatges, de símbols del nostre temps. Pensa, per exemple, en els últims anys la col·lecció sobre museus, com a contenidors de l'art, és a dir, on el museu ja no és el lloc on s'exposa, sinó ell en si mateix és una obra d'art. Museus de referència que són fàcilment localitzables, és a dir, no cal fer surrealisme o abstracció per poder aconseguir elements de la realitat que servisquen per bastir aquest discurs crític que es busca. En general, tot això plegat fa que, com us deia al principi, estem davant d'una de les trajectòries artístiques més consolidades, més coherents o més continuades, en la qual hi ha, en definitiva, la recerca d'un imaginari personal. Hi ha com una voluntat de recerca d'un producte personal, d'una manera de localitzar un relleu personal, que el quadre vagi més enllà, com si fos tridimensional. Aquesta tercera dimensió, òbviament, és la recepció de l'espectador que té aquell quadre. Bé, així des dels orígens, faig un repàs rapidíssim, perquè no sé els coneixements que teniu o deixeu de tenir sobre l'obra de Miró, però bé, ell, de manera prou periòdica i una certa regularitat, al principi en sèries més breus i després en sèries més llargues,
ha intentat agrupar una miqueta amb l'eix temàtic o l'eix artístic la seva obra. Des dels anys 60-80 hi ha diverses col·leccions o sèries, Les Nues, La Fam, Els Bojos, Biafra, Vietnam, Morts, Realitats, L'Home, Amèrica Negra, que evidencien ja el seu títol aquesta voluntat de denúncia concreta davant d'injustícies socials o de falta de llibertats, etc. I unes sèries ja coincidents, més llargues, amb una major estabilitat personal de l'artista i també amb una major estabilitat, en teoria, política de l'Estat després de la transició democràtica, unes sèries on pot ser el discurs crític continuar estant, però sobretot aquesta voluntat de recerca d'un estil personal diferent que marca uns elements comuns als quadres o a les obres de Pintor Pintura, a les de Vivatge dels 90 o les que tenim des de l'any 2000 sense títol. Que Toni ens haurà d'acabar de definir, això és cosa d'ell, si estem en altra sèrie o continuem en la mateixa. Estem igual, no? Ja hem evolucionat, ho hem d'actualitzar. Bé, tot això, perquè en definitiva i especialment des dels anys 80 s'observa en l'artista, com també segurament en la seva generació, i també ara puc parlar un poc de literatura, és a dir, els anys 80 són els anys de l'experimentació, de la voluntat d'incorporar nous llenguatges en tota la cultura en general. I en aquest cas la sèrie Pinteu Pintura seua és la conseqüència d'aquesta evolució, d'aquesta voluntat d'incorporar elements diversos, a mena de collage o d'imatges dels seus clàssics o dels pintors que l'han interessat o dels homenots o donotes que li poden interessar. I així, per exemple, l'any 90, valorant aquesta sèrie, escrivia Romà de la Calle. Si en altres sèries eren els cossos de les mans els principals motius de la seva atenció, en l'actualitat aquesta destacada funció denotativa s'encomana a la quasi ja renunciable temàtica de la mirada. Bé, era en una publicació que parla sobre la mirada d'Antoni Miró, i aquesta mirada punyent, aquesta mirada aguda de denúncia, que és la que transforma segurament, entre altres molts elements, aquesta sèrie, aquest salt endavant que representa Pintura, en el cas en què els personatges que retrata busquen la complicitat de l'espectador. I després Blasco Carrascós, al mateix llibre, citava sobre aquesta sèrie: Antoni Miró pinta per a ser lliure i perquè siguem lliures, és a dir, pinta perquè vol, però també perquè creu en aquest element de denúncia col·lectiva, de catarsi col·lectiva, de lluita per un món millor i, en definitiva, per denunciar tot allò que és injust. Bé, alguns exemples, perquè ja que m'havia centrat un poc més en Pinteu Pintura, que poden servir-vos, que amb el canó no es veu molt bé, us he incorporat un parell de coses perquè veieu, sobretot els que no coneixeu tant l'obra de Toni Miró, el que hi ha. Després d'aquí un altre, el senyor Freud i companyia. Parlant en definitiva, com us deia abans, d'aquest paral·lel entre pintura, creació, treball artístic i trajectòria personal, doncs és obvi que en aquests anys 80-90 la seva pintura, la voluntat d'experimentar formalment, però també l'empremta de la literatura a través de l'interès que té amb alguns autors, doncs li deixa una marca que ell mateix evidencia en alguna entrevista. He citat alguns exemples d'entrevistes i papers del mateix Miró, perquè així no posa en paraula meva paraules d'altres, per tant són d'ell. Diu: estic rellegint l'any 2003. Estic rellegint amb interès els manifestos d'avantguardistes del fauvisme, futurisme, dadaisme, constructivisme i els escrits de Dalí del 1920. És com retrobar-me amb la síntesi de les avantguardes, el surrealisme i el constructivisme. Bé, òbviament, en aquesta generació d'artistes que en certa mesura procedeixen d'una autoformació, d'un autodidactisme, tenint que els anys 60, que és quan tenen una vintena d'anys, no van tenir l'oportunitat d'anar a cursos d'estiu tan formidables com este, doncs en molts casos aquesta autoformació o aquest autodidactisme s'ha d'allargar en el temps i sempre la literatura o els textos assagístics es converteixen en certa mesura en la base teòrica d'algun dels elements d'experimentació com és que s'hi referencien. El Joan Fuster, del qual després diré alguna cosa més, amic de Miró i, com sabeu, un dels ideòlegs o dels teoritzadors
que hi ha darrere de tota aquesta generació d'intel·lectuals, artistes, escriptors valencians de la segona part del segle XX, doncs l'any 87 deia el següent, referint-se a l'obra de Toni Miró. L'artista, l'escriptor, el científic en el seu treball, i precisament perquè el que fan és treballar, juguen un paper concret i determinant en la vida d'una societat o ben acusen les deficiències o remordiments. Davant la pintura d'Antoni Miró, jo, ara, descarto les eventualitats inicials, la de l'èxit material i la de l'eficàcia estètica. És a dir, aquest concepte d'artista com a treballador de l'art, que treballa gairebé com un científic, com una persona que minuciosament va fent els seus experiments o va creant el seu propi llenguatge per aconseguir un resultat corresponent, doncs va més enllà del que moltes vegades podem titllar a alguns artistes de dir és que la seva estètica és eficaç o és fàcil, és senzilla. Darrere del treball d'artistes d'aquesta generació, i concretament de Toni Miró, hi ha tota aquesta fase d'experimentació i de recerca d'un llenguatge propi que amb el temps, com veiem, es va anar aconseguint. Bé, en aquesta col·lecció, per exemple, en la qual m'he centrat perquè és una etapa d'experimentació jo crec que important, tota la trajectòria de Toni pot donar de suc en una anàlisi com la que estic intentant fer dins d'aquest curs d'estiu, però pot ser aquesta dècada, doncs és un exemple de com el paral·lel entre la trajectòria vital i el resultat artístic es veu més evident. Són 10 anys de producció, més de 400 obres, potser n'hi ha més, però és el que he anat trobant, on el pintor assolís una maduresa, òbviament a títol personal, perquè ja comença a passar la barrera de l'adolescència, per dir-ho així, però també perquè hi ha una marca, una empremta ideològica i literària d'escriptors que en molts casos són recuperats en la vinguda de la democràcia. Escriptors que òbviament havien existit i es coneixien, però que comencen a tenir una difusió, com per exemple el cas de l'alcoià Joan Valls, que pràcticament era un desconegut fora d'Alcoi fins a aquests anys, el cas d'Ausiàs Marc, el poeta que en aquells anys, en els anys 80, es converteix en el símbol dels valencians i la principal aportació a la cultura catalana des del País Valencià a nivell literari, Joan Fuster, entre bastidors, que durant els anys 70 i 80 havia anat fent d'esperonador d'aquesta generació, Salvador Espriu o Vicent Andrés Estellers, tots escriptors relacionats amb el mateix Toni Miró, excepte Ausiàs Marc per raons òbvies d'edat, però que van servir més enllà de l'amistat personal per obrir els ulls d'aquesta generació i en el cas de Toni Miró per acabar d'entendre o de situar el seu discurs crític. Una base artística en aquesta dècada en la qual es barregen temes, imatges procedents de pintors clàssics que li interessen en una selecció personal, des de Velázquez, Goya, Dalí, Miró, on en definitiva el que fa és actualitzar o reescriure o reinterpretar elements de la pintura clàssica amb una finalitat, com us deia, és a dir, tota aquesta experimentació sempre amb una voluntat més enllà de la mirada que destacava abans Romà de la Calle, una mirada que busca la complicitat en el destinatari, l'espectador, també aquesta voluntat d'analitzar la història i de resituar la història, amb unes imatges, per exemple, que no són gratuïtes, sobre Felip V, el comte duc d'Olivares, etc. Bé, algun altre exemple dels seus homenots, per dir així, que li interessen i que són producte de les obres. De Joan Fuster sí que hem de tenir una miqueta, perquè ja que estem parlant de compromís personal de l'autor i trajectòria vital, doncs aquest mestratge o amistat entre ells dos, que es desenvolupa entre l'any 63 i el 92, doncs va ser fructífera, especialment per la part de Toni, perquè és més jove, òbviament, i ell mateix ho reconeixia en l'entrevista que abans he citat de l'any 2003. Diu, fent una entrevista que citava una reflexió anterior. Tinc 26 anys i la meva admiració per Fuster no fa més que créixer. L'estime i el respecte fervorosament. Per a mi és un savi a qui no vull destorbar fent-li perdre el temps amb mi, encara que sempre que l'he visitat haig estat rebut per ell afectuosament. Pensem en un jove de 26 anys, enllumenat quan coneix el Joan Fuster, el que ens haguera passat a tots si en 26 anys l'hagueren conegut. Enric pot ser tenir aquesta edat quan va conèixer, no? Sí, només. O sigui, sou dos enllumenats. I
I ell va més enllà, Toni, dient ell ha sabut dir-me clar i català tot allò que jo sentia i no podia explicar. És a dir, segurament el principal mèrit de Joan Fuster, més enllà de la seva particular activitat com a escriptor, com a professor, sobretot és la de dinamitzador d'artistes. I en aquesta frase Toni Miró sintetitza molt bé, és a dir, el que té en Joan Fuster, és el qui li explica allò que sent de manera innata però que no sabia allò que era. Aleshores, no és que Joan Fuster fos psicoanalista, però sense dubte Joan Fuster era un gran pensador i en aquest sentit la relació d'amistat amb Toni Miró acabaria d'ajudar-li a entendre, potser, o dotar-li d'un contingut concret, el que possiblement en els anys 60 o 70 seria difícil trobar per si sol. Joan Fuster l'any 73, als 10 anys de la seva amistat, escriu un text arran d'un catàleg que jo l'he reproduït a partir d'un altre text de l'any 88 i diu això sobre l'obra de Toni Miró. I així també veiem un poc el que Fuster pensava de Toni Miró. La pintura d'Antoni Miró naix del fons de les més confuses contradiccions de la societat valenciana, d'un fantasma que anomenem Societat Valenciana. Penseu que és l'any 73, pràcticament podíem adaptar-ho ara. Té una virulència entre irònica i èpica. Podia ser d'una altra manera? Hi ha molts pintors valencians que pinten en lo res pròxim, un paisatge, una cara, uns objectes. Antoni Miró no s'arrisca a una temàtica que ingenuament i per mamar-nos el dit, de vegades solem anomenar universal. No és universal perquè hi figuren els negres, l'espectre de la CIA o una escena del Vietnam. Miró va més enllà, més al fons, que Santa Llúcia li conservi la vista. Bé, sembla que va ser una bona recomanació perquè Toni té bona vista encara, però sobretot el que interessa és veure com Joan Fuster sí que va saber copsar en aquestes obres, que eren dels anys 70, les sèries del dòlar i altres que hi havia, l'home avui, etc. Doncs la voluntat de l'artista d'anar més enllà, de dotar un discurs, una voluntat de denúncia clara, més enllà del joc artístic. Aquesta denúncia que aquí es concretava en la denúncia de l'Amèrica Negra o del dòlar o altres quadres o dins d'aquesta sèrie que denunciaven els excessos del capitalisme i els cops d'estat a la Llatinoamèrica del moment. Bé, un quadre de Toni Miró de Joan Fuster, pintat l'any del 1998 és aquest quadre, Amic Fuster. I de la literatura que també ha avançat, òbviament als anys 80, des d'abans, però sobretot als 80 i als 90, doncs hi ha un cert deute, tampoc us penseu que és tan gran, però sí que és important, no sols perquè el nom d'Ausiàs estigui a la família, en el fill, sinó perquè de veritat hi ha una presència d'Ausiàs, Marc, en una quantitat important de les seues obres, però també escriptors del segle XX, com és el cas de Salvador Espriu, com és el cas que abans de citar de Vicent Andrés Estellers, Joan Valls, etc. Miquel Martí Pol, etc. I ell l'any 98 anotava en el seu dietari i deia: encara que siguin bones novel·les, m'interessa més llegir textos en els que puc reflexionar i aprendre més. La lectura per a distreure no m'interessa, encara que aquesta estiga ben escrita i tingui un llenguatge ric. Sempre s'ha dit que els poetes, els pintors, els assagistes es porten bé i els novel·listes van per un altre costat. Bé, crec que Toni i jo m'ho portem bé, tot i que no sigui poeta. Però és cert que la poesia, l'assaig, tenen, entre molts objectius, aquesta voluntat de reflexió, de provocar sentiments o reflexions al lector, i la pintura, l'escultura, doncs també van en aquesta línia. I és fàcil entendre que una persona que es dedica a pintar principalment amb la poesia o l'assaig, com hem vist abans, doncs se sentirà més a gust en el seu temps lliure, perquè en definitiva el que troba són altres llenguatges, però pot ser els mateixos discursos. En l'homenatge a Joan Valls de l'any 90, que va representar una sèrie d'obres i una col·lecció, una exposició col·lectiva, fent una miqueta homenatge al Joan Valls, al poeta alcoià que us deia abans, deia: restaven els poetes per retornar-nos els mots, per recordar-nos el nom de cada cosa. Els pintors som germans dels poetes, perquè tenim també, com ells, moltes coses a dir i no sabem pas com fer-ho, ja que ens manquen les paraules. Agafem un pinzell de tots els colors del blanc i pintem històries una i altra vegada. Tots es pregunten milions de voltes què volem dir, com si no ho saberen. I hem d'inventar-nos noves paraules per a no dir res de nou, perquè els pintors no pinten paraules, els poetes sí.
bé, aquesta simbiosi i voluntat de barrejar equivocació final voluntària entre els pintors no pinten, els poetes sí que pinten, en definitiva per reflectir la importància que els seus poetes, els que li han interessat, han tingut a l'hora de bastir, a banda, òbviament, de passar el temps que li interessa llegint, però també de bastir un discurs, amb aquesta dificultat de trobar nous llenguatges sobre com dir les coses, que en definitiva és el que pot ser un poeta també es troba en el mateix cas. Vence Rambla, un altre company crític i també pintor que ha escrit sobre Antoni Miró, l'any 98 escrivia en un estudi monogràfic sobre ell, deia: Antoni Miró no és un literat, encara que les seues composicions generen i remeten a certa literatura de bona llei. No és un narrador, encara que la narrativitat enllaça i trena semànticament i pictòrica tantes de les seues sèries i obres. Clar, Rambla està posant en discussió realment si la influència de la literatura Antoni Miró realment és inclús a nivell de narrativa. Clar, perquè si donem seguit a diverses imatges, quadres, obres de Toni Miró, tenim un discurs narratiu, està contant-nos una història. Pensa, per exemple, en la més recent col·lecció de les manifestes, de les manifestacions, que en definitiva aquestes col·leccions de les manifestes estan construint un discurs perquè un quadre sol té un contingut, però diversos quadres junts s'enllacen i tenen una continuïtat al que ja fent-se. Per tant, doncs bé, una literatura com a font formativa és com conclouria jo aquesta petita anàlisi. Una consciència cultural i ideològica que va bastint-se al mateix temps que es construís un discurs artístic. Aquí he buscat dos intervencions de Toni Miró en una entrevista del Temps, en el qual definia el que ja m'agradaria que mos tinguérem molt clar quins són els seus conceptes d'això. Ja parlàvem al principi d'aquesta voluntat de concretar o de treballar dins d'una consciència valenciana genuïna, basada en la tradició, però dins d'un gran conjunt cultural català que és on es troba la nostra cultura i la nostra llengua. I crec que són dues definicions que mateix dona que, si em permeteu, vos les llegiré, que queden molt bé. Jo, que sempre defensa la unitat cultural dels països catalans, penso que en la pintura hi ha dos mons molt diferents. Catalunya sempre està més al dia, més connectada internacionalment. En canvi, el País Valencià ha estat evolucionant dins de si mateix. Els valencians han tingut en alguns moments connexions amb corrents internacionals, però els hem assumit sempre molt particularment. N'ha quedat una petita influència. Pot ser com una constància que això ha existit, però el seguiment no ha estat clar. El pintor valencià generalment quan veu una cosa se la pensa, va fent-s'ho seu, a poc, és molt més barroc, treballa molt la seva obra i s'ho fa al seu aire. Bé, penso que és una definició, autodefinició, realment parla en general del pintor valencià, sense dir si és ell o no, però és molt interessant per observar que aquestes reflexions fetes en els anys 90, quan venim d'unes dècades de complet aïllament, els artistes i els intel·lectuals valencians poc més o menys tenien pocs contactes amb el món exterior. Pensa als anys 60 o 70, en el cas de Joan Fuster, aquesta possibilitat de Catalunya, de proximitat amb el nord, òbviament pot canviar moltes coses. Però és interessant aquesta apreciació perquè tot seguit defineix ja en primera persona el que és el seu concepte de consciència cultural i ideològica. I diu: la meva obra implica una ideologia d'esquerres i en gran mesura també hi ha un compromís amb la meva nació, que no és la que diuen que és la de tots. Molts de nosaltres pintem amb idees i expressem les nostres idees, nacionalistes, catalanistes, tot el més condemnat que pot haver-hi. Pretenem ser d'esquerres seriosament. Volem anar cap a un món de justícia sense demagògia. És a dir, un punt de partida, una presa de consciència personal, però òbviament una situació difícil que en molts casos, més enllà de la reivindicació, ha comportat que alguns artistes, en el cas de Toni Miró, no es trobaran en situacions fàcils, i no només durant la dictadura, sinó en anys posteriors. Bé. Tot això, com veieu, estic basant-me en moltes declaracions de l'artista, del seu dietari personal, inèdit, o bé en entrevistes que li han fet a la premsa, ho hem d'agafar tot en pinça. Per això m'ha agradat incorporar aquesta referència
de Christine Stills i Peter Sells, que diu: les declaracions dels artistes són part de l'evidència material i de l'aparell conceptual del seu treball i han de ser interpretades com un component integral de la seva teoria de la història de l'art i de la crítica. Els textos ajuden a la comprensió de les relacions entre la creació artística i la història, malgrat que el significat pugui ser indeterminat i els textos com les imatges visuals no siguin referents fixos. És a dir, en compte. És a dir, el que diuen els artistes, els escriptors intel·lectuals, és cert, perquè això ho diuen, però pot ser els crítics, els que interpretem, i ara sí que li dono la raó a Toni, de vegades diem massa mentides perquè se'ns en va la pinça, interpretant aquella frase que va dir en aquell moment. Alerta. Però bé, és un luxe, en aquest cas, poder tenir informació de primera mà, a banda que tenim l'artista entre nosaltres, sinó també perquè la seva condició d'assequible fa que pugues contrastar moltes d'aquests comentaris. Així, per exemple, l'any 1992, també del seu dietari, en aquesta voluntat de reflexió sobre el món contemporani, en aquell any dels anys 90, escrivia: la situació general és depriment, però ara, com sempre, cal anar fent i no contagiar-se del pessimisme que es respira. L'ofici de pintor és increïblement difícil, però això no té remei. Fa 36 anys, si m'hagueren dit tot el que he fet i aconseguit, em semblaria un somni, però ara mateix em sembla poc i molt del que em manca. Així són sempre les coses. Bé, hi ha costat referències en el dietari Toni que el temps passa i que necessita fer més coses. Per això tenim molts anys de Toni treballant per davant. L'any 96 comentava també notes crítiques que hi incorpora al seu dietari, que clar, això no està en un quadre, però en molts quadres pot estar aquesta idea. Comprova de nou que la pretesa superioritat de molts europeus és un bluff. Amb els nostres defectes, els catalans som un poble important. És a dir, en aquesta setmana en la qual els europeus del nord i del sud tenen les nostres diferències, he trobat que aquesta frase podia tenir el seu sentit, de l'any 96. Gonçal Castelló, que va fer a banda de ser amic personal del Toni, va fer una primera biografia del pintor. Quan parlava dels anys 60, que són els orígens de l'artista, deia: hem entrat a la dècada dels anys 60, uns anys crucials i de gran transcendència per al seu art. Aleshores pren una resolució que anava barrinant des de feia temps. La vocació de ser artista plàstic està clara i està decidit. Vol ser un pintor professional, però s'adona que la pintura que ell vol fer no consisteix a pintar cases blanques, bodegons o paisatges. Està interessat en pintar altres coses. Vol donar-hi uns sentiments que afloren, que pugen des del seu cor en veure que el món està mal organitzat, que la desigualtat plana per tot arreu, que hi ha sofriments, hi ha sèries, injustícies socials i polítiques. És a dir, com veieu, no estic dient res de nou, molts ho han dit ja, i és un fet fàcil d'entendre si es coneix mínimament la figura d'Antoni Miró. És a dir, que aquesta dedicació a la pintura representa des del primer moment una voluntat d'utilització de l'art en aquest sentit de denúncia o d'aportació a la societat per millora de tots els elements. L'any 68, em sembla que corroborant les paraules de Gonçal Castelló, ell mateix escrivia en el seu dietari: jo no puc viure entre la mentida, jo demane per als homes la veritat, veritat de viure i de mort, però sempre per sempre veritat. És a dir, no a la mentida, no a les injustícies, etc. Aquí tenia 24 anys. 4 anys abans, per tant en 20 anys, diu: estic fart de tots aquells que només parlen per ofendre. Bé, és a dir, una sèrie de reflexions personals que, com veieu, estan en el subjacent, en la memòria subjacent de l'autor i, en definitiva, en construint un discurs propi que després evidencia la seva obra. L'any 68, escriu també, són els anys previs o que està començant a vestir col·leccions com L'home avui, El dòlar, Amèrica negra, diu que tots els capitalistes siguin posats a treball i que tots els treballadors puguen menjar. Això és el que cal a aquesta societat. Ben senzillet. Bé, tot això, entrem perquè s'ha colat la part de baix. L'any 68 escrivia: tot el que parlem es tracta de la voluntat de formar-nos i d'augmentar les nostres necessitats humanes socials, volen ser d'utilitat per a la societat. És a dir, un artista que creu en la utilitat de l'artista en la societat. Jo penso que és un concepte molt interessant que ara després acabarem de definir. Una definició de l'any 70. Soc pintor, escultor, entre altres destreses. La meva vida avui està totalment dedicada a les arts i amb elles a la humanitat, a la que estime per damunt de tot. La vida és un formiguer de sofrença, a causa de l'acció dels mateixos homes, per l'enveja, l'ambició, el poder, l'orgull, l'egoisme i tota mena de misèries del món. Bé, he posat el 70 per si pensàveu que era actual aquesta frase.
I això fa que des dels anys 70, tan bon punt comença a arrencar la seva trajectòria, participa en exposicions col·lectives, a banda de les seves exposicions individuals, i on he agafat, per exemple, unes quantes de l'any 74 i del 77, al principi. I fixeu-vos quines exposicions col·lectives participa. Procés de la violència, mostra sobre Xile, mostra de la resistència, homenatge a Miguel Hernández, homenatge a Salvador Espriu, Joan Valls, Joan Fuster, és a dir, aquesta complicitat amb altres artistes i aquest sentit de compartir el seu art amb altres en una finalitat molt clara i en uns anys ben claus com són els anys 70. Com us deia abans, ara tocaria definir aquest concepte personal d'art feixuc, que el mateix Toni Miró ha intentat autodefinir. Parlava abans dels pintors valencians que fins i tot de vegades han caigut en un barroquisme. No és el cas de Toni, no és un artista barroc en absolut. Però sí que fugint o defugint una etiqueta que pot ser moltes vegades els crítics generalitzem en excés i en aquell moment es va aplicar a l'obra completa de Toni, clar, més enllà de la denominació de realisme social aplicat a la seva obra, als seus orígens, hauríem de parlar d'aquest concepte d'art feixuc, és a dir, una mena de rebel·lió personal per la quantitat d'entrebancs que imposa una societat com la nostra qualsevol manifestació artística que camina contracorrent, és la definició que hi dona. És a dir, és una mena d'art incòmode, d'un art difícil de digerir per un poder establert, per uns poders fàctics, que no els agrada que es denunciï coses tan evidents, dins d'aquesta voluntat de provocar i de buscar la reacció de l'espectador. És un concepte d'art molt personal que va més enllà de la preocupació plàstica, que també està, com hem vist abans. Paraules també de l'artista que diu: he assolit un altre compromís tan important com el primer, que és el concepte. Per a mi es troben al mateix nivell de validesa tot allò que es diu com la forma de dir-ho. És a dir, tan important en aquell moment, i segurament després, és la forma com el contingut. Per això aquesta segona accepció de l'art feixuc, perquè és un art que no només és agradable de veure, hi ha alguna cosa més darrere. I per això m'ha vingut molt bé una cita, una dedicatòria, que el mateix Ovidi Montllor feia sobre Miró, eren amics, a més de ser del mateix poble, i l'Ovidi deia: Antoni és un home que pinta en funció de la societat que li toca viure i s'identifica en una postura cívica total cara a tots els problemes culturals, econòmics i socials. Antoni Miró és alguna cosa més que un pintor, és un autèntic home de bé. És la reflexió d'un amic, però un amic que el coneix molt bé i que sap que va molt més enllà, però sobretot que el compromís, i agafa el nom del títol de l'exposició que estic fent, el seu compromís és ferm i coherent. Passa el que passa, els agrada o no els agrada. Tot això al voltant d'aquest concepte d'art feixuc. Podem dir, per tant, que Antoni Miró, en aquest paral·lel entre trajectòria personal i artística, en aquesta vida i compromís paral·lel, doncs entén el seu art al servei de la crítica o de la defensa de les llibertats. Clar, de tant en tant, entremig, quan busques bibliografia, comentaris, articles, trobes comentaris com aquests que crec que és interessant per fer ara un petit debat, perquè veiem un altre punt de vista. I clar, Tomàs i Manuel Martínez Blasco, en Investigació en la plàstica alicantina, que buscaven una plàstica específica de lo alicantino, sabeu que de vegades alguns agafen les dèries de reduir i veure com són. I deia: Miró representa pues la rebeldía de mayor carga social en la investigación alicantina. Pero su gesto tiene un grave peligro. Atención, Toni, si no lo sabías. Jamás el artista habrá de olvidar que el mensaje no puede encumbrarse hasta extremos de convertirse en lo exclusivo del arte. Hay que saber, para no olvidarlo nunca, que por fuera del mensaje existe otra comunicación, la verdaderamente estética. Bé, el toc d'atenció que aquests crítics, que sembla que són germans, no es conec, doncs feien a un Miró excessivament, ara va dir radical, però com a mínim agosarat. Clar, és que s'oblida que un quadre és un quadre, i els quadres no em serveixen per a pintar. Bé, així teniu el debat de reflexió, perquè no sempre és ben entès. Podem fer aquesta aplicació a la pintura o a la literatura o a l'escultura segurament en alguns. I clar, sembla que estava contestant-li, no sé si va ser resposta o què, però la revista Canigó, que dirigia en aquell moment Isabel Clara Simó, en una entrevista, clar, Toni contesta això: és clar que el meu art és polític.
Els que utilitzen aquest argument despectivament són aquells que fomenten l'alienació massiva en defensa dels seus privilegis i per salvaguardar l'obsolet sistema capitalista. La nostra marginació no és voluntària, sinó ben al contrari. És un mecanisme de la societat burgesa que es vol fer aparèixer com éssers estranys a la resta del poble. És a dir, ja ho dèiem des del principi, en el moment que hi ha discurs crític, doncs, el risc de l'artista o de l'intel·lectual és deixar de ser còmode per als poders fàctics. Però aquest és el que hi ha i aquesta és la definició que molt bé respon Toni Miró. És a dir, no cal amagar, el meu art té una reflexió política. Bé, podria parlar hores i hores i hores, però crec que vaig entrar en recta final, encara que queda una miqueta de coses. L'any 85, una altra entrevista que li van fer en un periòdic local, també un poc donant continuïtat al debat amb anterioritat sobre com deien els crítics, l'excessiva influència de la reflexió política en l'obra de Toni. I l'artista deia: pensa que el treball del pintor ha d'estar d'acord amb els seus pensaments. Si jo veig que la societat és cruel, he de denunciar aquesta crueltat. L'art ha de reflectir la bellesa, però també l'horror. La pintura, l'art en general, és un mitjà d'expressió i la seva tasca és la de comunicar els pensaments de l'individu a l'individu. És a dir, una definició ben clara que no és una resposta perquè han passat 5 anys, però en certa mesura jo ho he enllaçat perquè dona continuïtat de manera coherent al que dèiem abans. En definitiva, el pintor farà compatible la intencionalitat del contingut social amb la recerca d'un nou imaginari i producte d'un relleu visual. És a dir, no és cert, com advertien els crítics, que aquesta voluntat intencional de dotar de contingut social la pintura la part definitivament del discurs artístic o de la renovació de la seva pintura. En absolut. Es fa compatible i segurament per això aquesta és una de les característiques més decisòries o més descriptives de l'obra de Toni Miró. Una tercera petita conclusió que podem anar postulant és com a partir de la realitat, tot fent compatible les arrels populars i la identitat col·lectiva com a poble, doncs es fa compatible la recerca de la denúncia. I, a veure, estem parlant generalitats, pot ser algun quadre no és així, però sí que en certa mesura, i ara veurem, us podreu alguns cartells que recentment, gràcies a Sofia que me'ls ha passat, els he incorporat encara. I veurem això. I un tret ben diferenciador de la seva obra doncs, és aquesta continuïtat temàtica de la seva trajectòria, la denúncia contra qualsevol dominació del poder. Malauradament, a artistes com Toni doncs, els donem arguments tots els dies. L'altre dia comentava el Xavi Castillo que deia que la feina no se m'acaba. Desapareixen uns personatges que pot durar l'escena i li n'apareixen altres que superen els anteriors. No ho diré d'aquí, però ja sabeu qui és. Malauradament, artistes com Toni doncs, passa el mateix, és a dir, que contínuament els discursos canvien, però els personatges canvien, però hi ha elements de denúncia constants que pot dur endavant. I he volgut acabar, perquè si veieu una miqueta més d'art, que això va bé, l'art menys conegut de Toni, perquè en algunes ocasions sí que s'han fet servir aquests cartells per a exposicions, però sobretot he agafat els més antics, dels anys 70 o dels anys 80 sobretot, perquè Toni, que ha desplegat diversos llenguatges artístics, pot ser amb la cartellística, amb els cartells, és un dels gèneres en els quals ha sobreeixit o és més fàcil localitzar aquesta simbiosi entre preocupació personal, discurs teòric i després experimentació artística. I clar, si hi ha cartells diversos, a veure, tota exposició de Toni Miró sol tenir un cartell que és recurrent a la publicació o a algun dels quadres de l'exposició, però especialment en aquests primers anys, entre altres coses perquè Toni, els que el coneixeu, és molt generós i qui té una reunió de no sé on i necessita un cartell i un logo, doncs Toni ajuda i posa a disposició d'ells la imatge que faci falta. Són uns anys complexos i uns anys difícils, però mireu, per exemple, aquests primers cartells, el 25 d'abril del 81, 274 anys d'ocupació, 274 anys de repressió, amb aquesta tanqueta, amb aquest cas que porta el nom de Felip V, que no sé si es veu molt, però està posat allà dalt, i baix amb un clar postulat del PSAN, Partit Socialista Alliberament Nacional dels Països Catalans, per la independència. Això és l'any 81 a València, imagineu-vos que moderns que éreu. I el del costat, una campanya en contra de la OTAN,
doncs, aprofitant alguna de les imatges, dels muntatges que ja havia fet en aquell moment. Això serà de l'any 80 algo, no, Toni? No tinc l'any, però 80 i algo. Bé, n'hi ha algun més, per exemple, aquest cartell per les exposicions fetes a favor de Xile i en contra del cop d'estat de Pinochet, als 10 anys del cop d'estat, amb imatges o dibuixos, com en l'últim cas, sobre, en aquest cas, Allende, l'assassinat d'Allende. L'altre cartell de la dreta, que també podeu veure en l'època de la sèrie del dòlar, aquesta pistola i els diners corromputs que anaven omplint Amèrica Llatina de reguitzells de dictadures una darrere l'altra, és un cartell que s'ha vist per diverses exposicions o itineràncies de la mateixa exposició. El segon aplec excursionista als Països Catalans de l'any 78, que es va fer a la Serra de Benaltià, doncs té aquest cartell tan bonic i tan suggerent, on tenim un puzzle dels Països Catalans on així, les illes estan una miqueta apartadetes, però en el seu lloc està l'escut d'Aragó, corona catalana aragonesa, ben claret, i un cartell que no podia definir de millor manera aquesta voluntat dels aplecs excursionistes que es feien en els anys 70 per recuperar un espai comú que compartien la mateixa llengua. El cartell de la dreta també del Pesant, en el qual a partir també d'un dibuix del mateix Toni, d'un quadre del mateix Toni, doncs hi ha aquest lema de mai no seràs lliure si el teu poble no ho és. Altres, com en aquest cas el que veiem recollint de la revista Canigó, la portada de l'Avui, doncs aquest debat dels anys 70-80 sobre el blau de la senyera, i aquí només hi ha roig i groc, com podeu veure. L'altre cartell, que és una exposició de l'Ajuntament de Monòver de l'any 77, que remet a un muntatge escultòric, per dir-ho així, que Toni encara conserva al Mas del Sopalmo, és un altaret per Felip V, no? Que també coincidia en l'any de Congrés de la Cultura Catalana, és a dir, teniu en compte que l'any 77, després de la mort del dictador, s'estava reflexionant i s'estaven bastint els fonaments de la cultura catalana d'aleshores, i per tant l'aportació cartellística de Toni agrupa aquestes idees reflexives. I bé, amb això tancaria l'exposició. No sé si teniu algun dubte, podria ampliar, però jo crec que si després tenim el curs acabaré les dues una hora prudent.